Ja fa aproximadament 2 anys vam detectar que al nostre país disposàvem de bastantes, molt diverses, molt variades, però bastantes iniciatives que ajudaven a començar negocis nous als emprenedors. Però que, en canvi, a partir del moment en què aquesta efervescència, aquest suport inicial, doncs ja llanguia perquè havien passat el temps, en el moment en crític de la consolidació d'aquestes empreses, d'una primera consolidació, les eines de suport desapareixien. I per això es va plantejar la conveniència d'importar i de personalitzar també a Catalunya un model que ja havíem observat a altres llocs, que era el tema de les acceleradores. Des del 2012 fins avui, ja hi ha hagut 31 empreses emergents que han passat per l'acceleradora de Girona. Aquesta experiència va ser tan bona i tan positiva que es va seguir amb un pla ja inicial d'anar-la estenent a la resta del territori. Així, l'any 2013 es van posar en marxa 3 acceleradores més, la del Baix Llobregat, la del Maresme i la del Vallès, i aquest any mateix s'ha posat en joc les 3 acceleradores que completen una certa distribució territorial, que són la de Lleida, la de Catalunya, la Catalunya Sud i la Catalunya Central. L'experiència fins avui és una experiència positiva, i és una experiència positiva perquè hem detectat que tots els que hi participen s'ho agafen molt seriosament, que són plenament conscients que estan gaudint d'una oportunitat difícil, d'una oportunitat que, insisteixo, pel seu compte no podrien haver aconseguit amb tanta facilitat, i per tant aprofiten d'una manera extraordinària aquestes possibilitats. Bé, ara volem completar aquest mapa amb la iniciativa Sprint que presentem avui, que no és pròpiament una acceleradora territorial, està situada a Barcelona però té una visió nacional, perquè té unes característiques diferents, que és el que explicarem ara. Per tant, en resum, quan funcioni aquesta acceleradora, per tant, a partir del mes de gener, tindrem el mapa complet i cada any, a través de les 7, aquí hi ha un error, posa 8, a través de les 7 acceleradores territorials, podrem acompanyar i ajudar en el seu creixement a 105 empreses emergents cada any, més 20 addicionals que són les que seguiran el pla Sprint, insisteixo que ara explicarem. Entenem que la nostra funció és aconseguir que les idees més innovadores, les idees més compromeses o les persones més compromeses a tirar endavant empreses puguin aconseguir-ho. Si aconseguim que cada any es consolidin 125 empreses innovadores a Catalunya, doncs creiem que el canvi que es pot produir acumulatiu al llarg dels anys serà un canvi detectable. Quina és la diferència del pla Sprint en relació a les altres acceleradores? La diferència principal és que és un pla orientat a la internacionalització de les empreses. Treballarem amb 20 empreses anualment. Evidentment serà un procés selectiu que després comentarem. I aquestes empreses doncs, tindran d'una banda una cooperació i un assessorament important per part de tutors i de mentors que estan absolutament experimentats en processos d'aquesta naturalesa perquè els han viscut, no s'hi han aproximat des de l'exterior, no s'hi han aproximat des de l'anàlisi teòric, sinó que són experts en la internacionalització d'empreses emergents perquè ells ho han fet i ho continuen fent, i també, lògicament, en un procés d'expansió
internacional, moltes d'aquestes empreses necessitaran ampliar el seu capital i, per tant, també hi haurà accions destinades a la captació de recursos. Què fa aquest programa? Insistim, la clau, la diferència respecte d'altres programes d'acceleració és el rumb a la internacionalització. En aquest sentit, les empreses que siguin seleccionades tindran d'entrada doncs, tot un procés que es farà des de Barcelona, on hi haurà la seu, insistim, de l'acceleradora, per analitzar les seves necessitats i les seves potencialitats i tot allò que hagin de fer per poder-se internacionalitzar. Durant tot aquest temps, amb aquest acompanyament, amb aquesta ajuda, amb aquest assessorament, podran elaborar el seu pla d'internacionalització, però al mateix temps podran triar una destinació. Qualsevol dels 34 centres de promoció de negoci que té la Generalitat repartits pel món podran focalitzar la seva internacionalització en un àmbit territorial determinat i en l'última etapa del programa es podran traslladar a la seu d'aquest centre de promoció de negocis que els haurà ajudat a establir una agenda de contactes i de comunicacions amb possibles socis, clients, col·legues que hi hagi en aquell àmbit territorial i que permeti donar aquest primer tast d'internacionalització i de tancar acords amb empreses del país que hagi triat. Per tant, en definitiva, es tracta d'un pla de formació acompanyat d'un exercici real d'elaborar un pla d'internacionalització i després l'acompanyament amb el suport d'un centre de promoció de negocis perquè comencin a contactar amb els destinataris d'aquest pla d'internacionalització. És un programa que dura 8 mesos, que té un cost per empresa de l'ordre de 20.000 euros, que són assumits en la seva pràctica totalitat pel programa mateix, pel departament en definitiva, tot i que les empreses seleccionades hauran de fer una aportació de 1.000 euros, que entenem aquest 5% del cost total, que també representa un compromís de mirar d'aprofitar al màxim les possibilitats. En aquest procés hi haurà possibilitat d'ampliació de capital, contactes amb inversors. En qualsevol cas, no hi ha cap intenció en el programa que la propietat de l'empresa deixi de ser dels seus propietaris actuals. En cap cas, en aquest sentit, la Generalitat participarà de l'accionariat de cap de les empreses. Si troben inversors, doncs ja arribaran els acords que hagin d'arribar amb els inversors. El segon punt, el blau, és el que ja he comentat. En l'última etapa aniran a aplicar el seu pla d'internacionalització en un país concret, en una ciutat concreta, i tindran una agenda de contactes que haurà estat acordada amb ells, però gestionada pel nostre centre de promoció de negocis en aquella ciutat. I, per altra banda, es fomentarà molt, com ja hem dit, els contactes amb gent que té experiència, en general exitosa, però també amb fracassos que siguin alliçonadors, per tal d'aprendre gairebé per osmosi aquest coneixement pràctic de l'activitat emprenedora internacionalitzada. Nosaltres només ens podem comprometre a dues coses. Una, garantir que allò que s'està plantejant com a eines al seu servei siguin de la màxima qualitat possible. I la segona, ser molt rigorosos en el procés de selecció. Aquest és un món empresarial, és un món competitiu i aquest món competitiu comença també en el procés de selecció de les 20 empreses que es podran incorporar al programa aquest any. Per tant, sabem que ja hi ha més de 100 candidatures presentades, és probable que d'aquí al dia 29 se'n presentin més, però tots els que presentin candidatures han de saber que ja participen
pel sol fet de presentar-s'hi en el que és l'economia real, i que en aquesta economia real la competència és ferotge i els processos de selecció, siguin per participar en una acceleradora, sigui per aconseguir col·locar el producte en un client, sigui per aconseguir un contracte públic, doncs són durs. I per tant també aquest procés de selecció servirà com a experiència per començar-se a incorporar aquest món. L'emprenedoria és un dels valors del nostre sistema de valors com a país. I això val la pena que entenguem que no és només una moda de necessitat o de, diguem-ho així, oportunitat o de visió més fashion, sinó que forma part, en definitiva, repeteixo, de la nostra més autèntica tradició. Avui adaptada a un mercat global, és evident, condicions d'entorn molt diferents, condicions tecnològiques que ens desborden i ens superen, però que generen moltíssimes oportunitats, canvis en els valors, en els hàbits de consum. És evident que estem davant d'una transició des de múltiples perspectives, però en el que el reconeixement d'aquest esforç d'assumir riscos, d'invertir, de tirar endavant una idea, de fer-la, materialitzar-la, de trobar mercat, en definitiva d'aprofitar tot això que avui ens ofereixen d'una manera especial les xarxes, però també en definitiva el nou model econòmic que estem reconstruint, l'emprenedoria forma part en definitiva del nostre ADN. És per això que segurament, i en aquest sentit, com deia en Pere Torres, som un enzim. Nosaltres som uns catalitzadors. No som, d'alguna manera, un component de la reacció. Ajudem, impulsem. Intentem ordenar, perquè segurament com a conseqüència d'aquesta, d'alguna manera, expansió de la nostra cultura d'emprenedors, doncs hi han hagut, durant els darrers anys, moltes iniciatives, i més aviat ens hem decantat cap a allò que en química se'n deia una estructura, diguem-ho així, metàl·lica, electrònica, un punt desordenada. No? Som enzims que acompanyem, però que també hem intentat endreçar a través del programa Catalunya Emprèn. Saludo el seu nou director, en Pere Condom, i li agraeixo la confiança que ens ha fet per rellevar la Núria Batriu amb noves responsabilitats, en el sentit que hem intentat dibuixar en primer lloc el mapa de l'emprenedoria a Catalunya i que tothom tingués clar que en la primera fase dels vivers d'empreses, de les primeres oportunitats d'acompanyament en la fase inicial, hi hagués una bona col·laboració, coordinació en xarxa de les múltiples iniciatives que a nivell públic, a nivell privat, a nivell concertat existeixen. I això ho hem anat dibuixant i tenim bé el catàleg de les múltiples iniciatives que en suport a l'emprenedoria, a l'autoocupació, els nous o els recuperats projectes s'està donant arreu del país. Hem dibuixat una segona fase també, endreçant aquesta xarxa ja d'acceleradores que amb aquest projecte completem una visió també de territori però de visió global, no? Començant per Girona però després anant-les extenent per tot el país. En qualsevol dels casos no hi ha cap hipoteca, ho volem fer-ho d'una manera molt transparent i molt oberta i espero que això sigui un nou èxit en el marc del Catalunya Emprèn, de la feina que està fent el govern i de la capacitat de concertació i de complicitat, que crec que també és un intangible molt important del nostre país, un actiu que val la pena que mantinguem. És per això que els agraeixo que els protagonistes del que queda de matí ara ja no siguin ni el secretari ni el conseller, sinó que siguin els propis emprenedors d'èxit, els propis inversors, la gent que en definitiva pot aportar-nos ara sí ja el seu lideratge. Amb l'impuls del govern, el lideratge és de tots vostès. Moltes gràcies i per molts anys. Gràcies. Thank you.